Benvinguts al Pont Nou, gràcies per visitar aquest web i m'agradaria explicar-los una mica el que és la filosofia del restaurant i, en definitiva, de la nostra cuina. De fet, si vostè ha estat alguna vegada entre nosaltres, haurà comprovat la dedicatòria que fem a l'àvia, a la Conxita, a la nostra carta. La introducció a la nostra carta és una dedicatòria a ella perquè volem deixar clara la nostra filosofia, que és d'arrels purament tradicionals. Cuinem a partir de productes autòctons, a productes senzills, a productes d'aquí i oferim, de fet, als nostres clients una cuina senzilla, però en definitiva de qualitat, que és el que volem. El restaurant disposa de dues sales principals, una de sala de fumadors, una altra de no fumadors, i després disposem de dos reservats, ideals per a empreses, per reunions familiars, per reunió d'amics, etc. Per veure el futbol, també disposem de televisions en els nostres menjadors. Formem un equip familiar, un equip que està encapçalat per la meva germana, la Francina, acompanyats per en Jordi, el meu cunyat. Després també estem amb la meva dona, l'Anna, i jo mateix.